Més de la meitat dels nens i nenes presenten algun problema visual quan se'ls fa una exploració més exhaustiva i completa que la que es practica habitualment a l'atenció primària. Aquests problemes, però, no són trastorns físics ni malalties greus, sinó que tenen a veure amb els seus hàbits i habilitats a la lectura. Aquesta conclusió ha arribat un estudi dut a terme pel Consorci Sanitari de Terrassa en el que hi han participat uns 200 infants. A cadascun d'ells se'ls feia la prova habitual i tot seguit una d'específica que contempla fins a una cinquantena més de paràmetres. Aquesta prova ha detectat en un 50% dels participants disfuncions visuals que tenen a veure amb la visió binocular i les habilitats de lectura. No són trastorns visuals, diríem, anatòmics tal qual, sinó que a més són trastorns de conducta a l'hora de llegir o de la conducta visual, no? Com podem educar també, com podem posar la distància de la vista, com podem la llum, etc, etc. Les disfuncions detectades es poden resoldre amb una simple correcció d'hàbits. A vegades nens que tu veus que llegeixen i els hi costa seguir, i a lo millor és per com enfoquem una mica el temps de la lectura o pues, consells petits que no necessàriament han d'estar vinculats a un trastorn de ulleres, sinó que a vegades són purament educació visual. Els responsables de l'estudi, però, consideren que les proves estàndard de salut visual a la salut primària són bones i efectives, però que caldria plantejar-se incorporar nous paràmetres. Però nosaltres, sobretot, el que volíem dir és que hi ha altres coses que inclús no habitualment no mirem, que és aquestes habilitats de lectura i aquesta visió binocular que moltes vegades no mirem perquè no tenim les eines ni tenim el temps. La millora de les habilitats visuals en els infants poden ser beneficioses per la lectura i, per tant, també per als estudis.